Anem a fer uns minuts de relaxació, de meditació. Busquem una postura còmoda, l'esquena recta, però que estiguem bé. Tanquem els ulls una miqueta per oblidar tot el que ens molesta. Respirem pel nas. Guardem l'aire una miqueta i el traiem. Conscients de la respiració. Hem de ser conscients també de la punta del nas. La punta del nas és important. Si no hi pensem, ens en recordem que existeix. Compte les puntes dels dits, dels peus, de les mans, ser conscients, molt conscients de la respiració. Començarem fent 7 oms. Els ulls tancats, sempre conscients de la respiració. Podem pensar quan agafem aire, i so quan el traiem, que vol dir jo soc. So. Conscients de la respiració. Agafem aire net. Quan surt aquest aire que ens ha arribat des del nas fins a la punta dels peus, ens ha netejat per dins, notem com ateu tota la porqueria, totes les toxines físiques o psíquiques, totes les coses que no serveixen de res, tot el llast que portem. Cada respiració és un goig, conscients de la respiració i de la llum meravellosa, de l'energia de l'univers que ens està entrant al tercer ull, una energia daurada, meravellosa, divina. Ens anem relaxant i anem notant com es relaxen les cames, els genolls, els peus, els dits dels peus, els braços, les mans, els dits dels braços, l'esquena, les espatlles, els ulls. Seguim respirant conscients d'aquesta respiració meravellosa. Ja som fent de forma mecànica, sense adonar-nos que és una cosa única. És l'aliment de l'esperit, la respiració. L'element de qui no respira.
tot, només som conscients de la respiració, de l'energia que ens està entrant i ens va canviant de mica en mica. Agafem l'aire, el mantenim uns segons, no gaires, els que podem, dins, per gaudir-ne. L'aire és l'aliment espiritual. L'energia pura continua entrant, equilibrant-nos i ens sentim germans de la terra, dels arbres, del mar, dels ocells, de les plantes, de tots els humans. I desitgem pau, amor i felicitat per tothom. Si ho desitgem d'acord, ho aconseguirem. Pau. I ara, sense deixar la respiració i la llum meravellosa que ens entra al tercer ull, visualitzarem un riu que corre amb pedres a dins, una aigua neta, molt neta, una aigua fresca, transparent, que convida a veure. La mirem, ens extasiem davant de tanta bellesa, sabem que són l'aigua mateixa i les pedres. Ens sentim germans. La vida no té començament ni final. La vida és tot. La vida existeix des de sempre i no acabarà mai. Respirem. I ara podem deixar el riu tranquil·lament i podem anar a un arbre, a un bosc. Hi ha un arbre també, però anirem a un bosc ple de flors, d'arbres, d'arbustos, de mil colors. I ens sentirem part d'ells, serem aquell arbre, aquell arbust, aquella planta, aquella flor, aquell color, groc, blau, verd, tants verds, tants colors, vermell, lila. Ens quedem meravellats de tanta bellesa, però feliços perquè som part d'aquesta bellesa, perquè som l'arbre, perquè l'arbre és nosaltres. Podem caminar entre les plantes, sentir-nos plantes, sentir-nos terra, sentir-nos cel. Molta calma. I la poderosa llum continua entrant. I també entrem dins una piràmide de color blau, d'un blau intens, que ens guarirà de tot, que ens donarà la pau que tanta falta ens fa. Entrem a la piràmide i cada cop estem millor, les tensions desapareixen, respirem. Ho farem curt, perquè això només és una mostra de tot el que es pot fer. Cadascú al seu racó pot fer meravelles. Demanem per
tots aquells que no hi són, els que hi són, pels que més ho necessiten. Cada cop que traiem l'aire, notem com estem més lleugers, com hem de tenir llast, ens sentim feliços. Podem pensar que això és meravellós, si nosaltres volem. I si volem canviar el món, hem de canviar nosaltres. Gràcies, germans. Acabarem amb un nom. Això és l'univers que ens ha permès comunicar-nos. I contínuament sentirem aquesta energia que ens ha entrat i que continua entrant, aquesta pau. Que ja podem, sense pressa, començar a moure els dits dels peus, les cames, conscients d'aquesta estona meravellosa que ens ha estat regalada. Podem obrir els ulls tranquil·lament i adonar-nos que tot és diferent.